Per un món en el qual siguem socialment iguals, humanament diferents i totalment lliures. Rosa Luxemburg, filòsofa i teòrica del marxisme. Avui, dia 8 de març de 2024, se celebra el Dia de la Dona, per donar veu a totes aquelles que han estat amagades durant tants anys i poder donar suport a totes les que vindran. Gràcies a l'esforç de totes elles, la lluita continua endavant, cada vegada amb més presència a la societat. Demanem igualtat i ens neguem a acceptar un món on les nostres germanes, mares, tietes i amigues continuen patint discriminació i violència pel simple fet de ser dones. Volem sortir de casa sense preocupar-nos de no tornar, sense sentir-nos observades, sense haver de mirar enrere per seguir endavant. No volem ser les princeses de conte rescatades per un príncep blau. No volem que se'ns mengi cap llop. Volem ser les protagonistes de la nostra història. Som nenes, noies, dones, i volem sentir-nos lliures per ser qui som i qui volem ser. Poder estimar com vulguem i a qui vulguem, sense sentir-nos jutjades o observades pel simple fet d'estimar. És hora d'aprendre i normalitzar el concepte de consentiment mutu entre les nostres relacions, tant personals com virtuals. Cap persona ha de sentir-se obligada a fer res que no vulgui i hem de lluitar contra qualsevol forma de violència sexual i assetjament. A les aules exigim que es promogui una cultura de respecte, igualtat i diversitat de gènere. Volem agrair al centre i a l'equip docent que ens acompanya en aquesta lluita i que fa el nostre camí una mica més lila, una mica més igualitari i ens fomenta l'esperit crític per cridar prou i actuar. No és no, i si no dic que sí, també és no.